Amb l'entrada de l'any nou, els pagesos de petites explotacions agràries ja poden tornar a cremar restes vegetals sense necessitar cap autorització excepcional. La llei 7/2022 del govern espanyol prohibia cremar aquestes restes vegetals sense una autorització individual i en casos excepcionals. Aquest fet va fer enfadar a molts agricultors i ramaders, ja que aquesta pràctica serveix per eliminar residus vegetals sense pràcticament cap cost i tampoc cap risc. Ara, la nova llei 30/2022 deixa exemptes d'aquesta llei a totes les explotacions agràries que tinguin menys de 50 treballadors o que generin menys de 10 milions d'euros anuals de negoci, és a dir, el 99% de totes les explotacions de Catalunya. Així doncs, el procediment tornarà a ser com era abans. Els agricultors i ramaders que vulguin fer cremes controlades de residus vegetals hauran de comunicar-ho al Departament d'Acció Climàtica de manera presencial o virtual. Com era habitual, les cremes estan permeses entre el 15 d'octubre i el 15 de març, ja que és l'època de l'any on es minimitza el risc d'incendi per les baixes temperatures i la presència d'humitat.